estava tot a punt. Hi havia els cargols, una a cada turó. I el lleó i l'Oriol es van trobar de bon matí. Ai, que bé m'ho passaré! Ai, ai, guanyaré el cargol en un 3 i no res i em faré un fart de riure! Ai, ai, lleó, em sembla que guanyes abans d'hora. Mira, saps què et dic? Que no em faig gens de por i fins i tot et dono uns quants metres d'avantatge. Doncs mira, cargolet petit i escarransit, toca campanes, me'n vaig i ja t'ho faràs. I el lleó va arrencar a córrer de pressa, mentre l'Oriol tranquil·lament pujava dalt de la palmera. Però quan en va veure, ja estava a punt de sortir de l'espessa jungla, va veure darrere d'uns matons tota la seva roba. Sí, va veure les babutxes, va veure el parasol, va veure els pantalons i fins i tot la casaca. I mirant una mica més enllà, va veure que els 4 tigres que li havien pres la roba s'estaven barallant. Tots 4 s'estaven barallant per decidir quin d'ells era el més elegant. El més elegant sóc jo, deia el que s'havia endut el parasol. No, sóc jo que sóc el rei, deia el de les babutxes. El més elegant sóc jo, deia el que s'havia endut el parasol. I jo que m'ho he passat a roba sóc el més elegant. Es un vídeo. Arbret